Efectivament, la col·laboració entre les empreses privades, sobretot si són capdavanteres, com és l'empresa Fermax, que ens ve a fer avui una donació d'una placa que ha sigut un icono de tota la seva indústria i que és referent i la porta ja així a l'Etno, el millor museu de la seva especialitat, el millor museu d'Europa, la seva especialitat, per a posar-lo ja en sala i que la gent posi en valor i vega el que pareix que siga de fa 4 dies, però que ja té la seva antiguitat i ja és un objecte de referència museístic. Esta placa es la placa más vendida del mundo de nuestro sector, con más de 2 millones de edificios equipados con la misma, y en su día pues fue muy revolucionaria, tanto a nivel de diseño, porque es la primera placa del sector que fue curva, como por toda la tecnología que llevaba desde un punto de vista electrónico.